I tornem a estar aquí ara amb brisa tropical. Pràcticament 40 participants que ens porten aquesta disfressa, uns angelets ens diuen. Tenim els nostres dubtes, però aquí estan aquests angelets de brisa tropical. Són els nostres angelets, ens diuen aquesta brisa tropical, una colla integrada pràcticament només per noies. De fet, només hi ha un noi.